Un pregó retrospectiu a la història dels grans aplecs de Paret Delgada s'ha encarregat d'obrir el cap de setmana en què la colla sardanista Germanó ha reprès aquestes cèlebres demostracions de resistència cultural i popular a la selva. L'encarregada de pronunciar-lo ha estat la filòloga i escriptora Agnès Toda davant d'un auditori del castell ple de gom a gom. Començant des de la fundació de la colla sardanista Germanó i amb la celebració del primer aplec el 1959, Toda ha anat teixint cronològicament un discurs que ha volgut reivindicar com un poble com la Selva del Camp va aconseguir que les primeres figures del país tinguessin un espai que aglutinés la sardana, però també la literatura, la fotografia, el cinema i fins i tot l'activisme polític, tot plegat en un context en què planava la llargada ombra del franquisme. Començant des d'aquest mateix 1959, en què es van passar ja coses a la selva que eren increïbles, doncs tot allò que va anar al darrere, que hi va haver al darrere d'aquells aplecs mítics del 59 al 64, que tenien la sardana com a emblema, però que no només eren uns aplecs sardanístics, sinó que anaven molt més enllà i que s'hi van fer concursos literaris, concursos de cançó, concursos de fotografia, concursos de cinema. S'intentava abastar any a any més aspectes de la cultura catalana i al final doncs, tot això ja no va poder arribar més. La defensa del català ha centrat bona part del discurs de Toda, que ha emmirallat la situació d'aquell moment amb un context actual en què el feixisme torna a treure les urpes a les institucions públiques. Que és molt important que nosaltres ens mantinguem parlant en català, sempre, a tota hora, amb tothom, i que fem que la llengua sigui atractiva i sigui també necessària, no? Que són aspectes molt importants. Però després, a part de tot això, també en aquest creixement que hi ha ara del feixisme, no? I que sembla que tot torna a aquelles èpoques que es van viure durant els aplecs de Paret Delgada i que potser ens podíem pensar que no hi tornaríem, ara sembla que hi ha certa cosa que torna. Seguidament, el mateix escenari del castell ha acollit l'estrena absoluta de La Fada Germanó, el conte de Paret Delgada, la producció especial que el grup de teatre Moixera ha preparat en els darrers mesos de cara a la represa dels aplecs. L'obra, dirigida per Maria Massana, explica la gènesi de la colla Germanó, l'organització dels aplecs i la implicació que van tenir en la resistència cívica del moment. Ho fa de la mà de personatges ben coneguts pels salvatans i salvatanes com mossèn Joan Salvat, Sergi Vallverdú, Isidre Fons o Camil Ferreter, acompanyats d'una massa coral que dona entitat a la representació i d'una fada que els ajudarà quan més ho necessitin. Aquest conte està una mica inspirat amb tota la gent que hi va haver. El que passa que sí que és veritat, com que era impossible perquè eren una colla tan i tan nombrosa, que només hem fet sortir els personatges que per una sèrie de raons hem cregut més rellevants, com és el cas de l'Isidre Fons, que va ser la persona que tenia els contactes a Barcelona i va poder fer que tota aquella gent important d'escriptors i cantants vinguessin a la nostra ermita. Després el Sergi Vallverdú, com a president també de la colla sardanista durant aquells anys, i el Camil, perquè tenia el mas aquí al costat, d'on som ara, i va venir bé per dir, fem un sopar, doncs fem el mas del Camil. La vida al casal salvatà, les excursions de Germanó, així com anècdotes pròpies dels aplecs, com l'episodi de la tallada del fil al cardenal Benjamín de Ribà i Castro, queden recollides al llarg de tota una obra que culmina amb un homenatge al que segurament sigui el moment més recordat d'aquells anys, el recital de Raimon. Des d'Austràlia i acompanyada del músic Paul Hodkinson, la salvatana Aina Miquel ret homenatge a un dels precursors de la nova cançó amb la versió del vent més internacional. El relat de la representació, que s'ha pogut veure de nou el mateix dia de l'aplec de Paret Delgada, s'ha confeccionat a través del testimoni de la salvatana Roser Poch, membre original de Germanó, i a partir dels llibres sobre el casal salvatà de Roser Puig i dels aplecs de Paret Delgada que Quim Masdeu, un dels seus grans estudiosos, va publicar recentment.